El grup local de Som Mobilitat s'està donant a conèixer a la ciutat. Diumenge, 17 de febrer, han instal·lat una parada informativa al centre de Rubí per difondre l'activitat del grup que promou la mobilitat sostenible. Són persones, com hem dit abans, preocupades pel medi ambient, persones que volen tenir un model, diguem, de mobilitat diferent al que tenen fins ara, és a dir, no moure's amb combustibles fòssils, que sabem que contaminen molt, i a més, són persones que potser no utilitzen el vehicle tots els dies. Realment, hi ha diferents models, això sí, però diguem el car sharing, per exemple, el que tenim aquí a Rubí actualment, són persones que potser agafen el cotxe, el vehicle, 2 dies a la setmana, perquè sempre el que prioritzen és anar a peu als llocs. Segon seria agafar la bicicleta per moure's, diguem, pels voltants, o bé, el tercer lloc, abans d'agafar el vehicle elèctric, en aquest cas, seria agafar el transport públic, ja sigui bus, ja sigui tren. Aleshores, el perfil més aviat seria aquest. I persones, això, que estan implicades i que volen fer un canvi de model energètic. El grup rubinenc es reuneix periòdicament a l'edifici Ressò, de Sant Mús. Els socis paguen una quota de 10 euros i tenen accés a l'aplicació mòbil de la cooperativa i la possibilitat de llogar un dels cotxes de la xarxa a 5 euros l'hora, amb una promoció de 4,5 euros durant els primers 6 mesos. L'Ajuntament de Rubí aposta pel canvi de model també quant a mobilitat i per això ha finançat part del projecte adquirint vals de conducció per repartir entre els rubinencs. El cotxe elèctric té plaça reservada a la fotolinera de Rubiforma i és una bona solució per a aquells que volen contribuir al canvi de model energètic. Jo confio i penso i estic totalment convençut de que no és una utopia. És qüestió de voluntat. Sí que és cert que un vehicle elèctric, quan te'l compres, a dia d'avui, encara el preu és d'inici més car que un de combustió. Tot i així, el manteniment d'un vehicle elèctric és molt més econòmic que no pas el d'un vehicle de combustió. Pel que fa a les revisions, pel que fa també a la càrrega de la benzina. La benzina ja sabem que està a preus prohibitius. Els cotxes elèctrics contaminen menys i representen un important estalvi en benzina. Però perquè es normalitzi el seu ús, cal que hi hagi punts de recàrrega a tot el territori, que redueixi el temps de càrrega de les bateries i que els cotxes guanyin en autonomia. El procés de transformació de la mobilitat serà lent, però les cooperatives de consumidors tenen un paper fonamental per canviar les coses des de baix. Veuen que ja no depenen d'ells la gent, no? Aleshores, clar, estan tremolant, penso, i estan posant traves perquè això vagi més lent. Tot i així, la gent estem empenyent per anar cap endavant, per fer aquest canvi possible, i jo crec i confio que molt aviat començarem a veure més i més vehicles elèctrics i més canvis en la mobilitat de cadascú de nosaltres.